la Martina. Malsons. Era una nit tranquil·la com qualsevol altre, i el Fosquet dormia a la cuina feliç al costat dels seus platets d'aigua i menjar, quan de sobte alguna cosa el va començar a inquietar. Somicava nerviós i espantat perquè tenia un malson horrorós. En el seu somni es trobava en un parc ple de plantes gegantines, buscant una bona oloreta que l'animés a fer un riu. Quan tot de sobte apareixia una granota enorme, la més gran que havia vist mai, que se'l volia menjar. El Fosquet, espantat, sortia corrent buscant un lloc on amagar-se d'aquell monstre esgarrifós. Però la granota arrencava a córrer al seu darrere. El pobre Fosquet mirava d'amagar-se darrere les flors i darrere les pedres que trobava. Qualsevol lloc era bo per fugir d'aquella bèstia descomunal. Però no hi havia cau on la granota no el descobrís. Sempre tornava a aparèixer aquell ésser llefiscós. I per si no n'hi havia prou amb la granota, de sobte, un altre monstre estrany que no havia vist mai li va sortir al pas. Res el podia salvar. Semblava perdut. Quan de sobte es va despertar. Respirava de pressa, nerviós, i caminava per la cuina mirant si la granota o qualsevol altre monstre estaven a prop. Però veient que tot estava tranquil i que només havia estat un malson, se'n va tornar a dormir. I no va passar gaire estona, que la granota va tornar. I aquesta vegada estava a la cuina, al costat del seu llit. El Fosquet va córrer sota la taula i la granota s'hi va posar molt a prop. Se'l volia menjar. Estava molt a prop de menjar-se'l quan de sobte va tornar a obrir els ulls. Tornava a ser un malson. I aquesta vegada havia estat molt real. Fart de patir, va decidir anar-se'n a dormir amb la Martina. La Martina dormia tranquil·lament al seu llit i el Fosquet hi va pujar. En adonar-se'n, la Martina el va fer fora. Baixa, que ocupes molt espai i no hi cabo. El pobre Fosquet va baixar i se'n va tornar tot moix al seu racó. Uns dies més tard, però va ser la Martina qui va tenir malsons. Dormia neguitosa perquè somiava que una pilota gegant la perseguia pel parc. Ah, socors! I del no-res en va aparèixer una forquilla que la volia punxar. No em punxis! No em punxis, sisplau! I la granota que feia uns dies es volia menjar el Fosquet, ara se la volia cruspir amb ella. Ajudeu-me! Una granota gegant se'm vol menjar! La Martina es va despertar exaltada i espantada. Es pensava que la pilota li passaria per sobre, que la forquilla la deixaria foradada per tot arreu i que la granota se la menjaria. I decidida a no tenir més malsons, va canviar de llit. Va decidir anar-se'n a dormir amb el seu millor amic Fosquet. S'hi va estirar al costat i ell, com a bon amic que és, la va deixar dormir al seu racó. I quan la Martina va estar profundament adormida, el Fosquet es va aixecar del llit i... silenciosament se'n va anar a dormir al llit de la Martina, que és més ample i més còmode que el seu. Que passis una bona nit, Fosquet!